En aquest ben dit, parlarem d'expressions que es confonen a causa del fet que són quasi idèntiques en la forma. Es tracta de doblets com alhora i alhora, almenys i almenys, en lloc i en lloc, per tot i per tot, pot ser i pot ser, i sobretot i sobretot. Per a tots aquests casos, podem donar una regla. S'escriuen junts quan l'aglutinació presenta un significat únic, lleugerament diferent de la suma dels components. I s'escriuen separats quan l'expressió respon al significat mot per mot. Vegem-ho. Alhora, tot junt indica simultàniament, al mateix temps. Riu i plora alhora. No puc fer tres coses alhora. Alhora, per separat, té el significat dels mots que el componen i equival a en el moment de. A l'hora de pondre's el cel es fa rogenc. Sempre fuig a l'hora de treballar. També significa a l'hora acordada o exacta. Afanyem-nos o no arribarem a l'hora. El rellotge s'ha de posar a l'hora. Almenys, tot junt, vol dir com a mínim, si més no. A la presentació han vingut almenys 70 persones. Almenys podries netejar la taula després de sopar. En canvi, almenys, separat, respon a la suma dels seus components en una expressió d'intensitat paral·lela a al més. Torneu a casa al menys tard que pugueu. És a dir, torneu a casa al més prompte que pugueu. En lloc, tot junt vol dir en cap banda, i és el contrari de per tot, també tot junt, que indica a tot arreu, per totes bandes. He cercat la pau per tot i no l'he trobada en lloc. El pla és ineficaç, no ens porta en lloc. En canvi, en lloc, per separat, vol dir literalment en una certa banda. Amaga els diners en lloc segur. En lloc es troba sovint en l'expressió en lloc de, que equival a en compte de. En lloc de jugar amb el mòbil, ajuda'm. També podeu posar a la salsa timó en lloc d'orenga. Com hem vist, per tot, junt, és a tot arreu, en totes bandes. Hem viatjat per tot. Per tot, separat, és la suma de per i tot. Hem viatjat per tot el país. Pot ser, junt equivala possiblement, o tal vegada. Amb aquesta nuvolada potser tindrem pluja. Potser a tu et sembla genial, a mi no. S'escriu junt, com els equivalents en anglès, maybe, i en francès, peut-être. Pot ser, separat, és literalment la suma dels verbs, pot i ser. Amb aquesta nuvolada, pot ser que tinguem pluja. Pot ser que a tu et sembli genial. A mi, no. Observeu que pot ser, com a equivalent de possiblement, es construeix amb indicatiu. Pot ser tindrem pluja. Pot ser et sembla genial. Mentre que pot ser que, com a equivalent de, és possible que, demana subjuntiu. Pot ser que tinguem pluja. Pot ser que et sembli genial. Finalment, sobretot, junt, significa principalment. M'agraden les ciències, sobretot la física. Mentre que, sobretot, és la suma dels respectius components. És un set ciències que pontifica sobretot. Ben dit, expressions com alhora i alhora, almenys i almenys, en lloc i en lloc, per tot i per tot, pot ser i pot ser, i sobretot i sobretot, s'escriuen separades quan responen als components presos un a un. I s'escriuen juntes quan el conjunt pren un significat únic i lleugerament diferent de la suma dels components.